Transcaucàsica, dia 11. Bé, perdoneu la meva cara de dormit i de seriós, però és que tenim per davant un repte complicat. Creuar aquest riu. Mai ho he fet. Mai he creuat un riu tan caudalós. Primer que he fet al matí ha sigut recollir. He passat una nit bastant freda, no sé per què, més freda que les anteriors. El rellotge només deia que havia baixat a 9, però, bueno, he passat una mica de fred. M'he hagut de ficar aquesta roba enmig de la nit. I bé, la guia diu que hem de passar el riu a primera hora del matí perquè és menys caudalós. I sí, m'he despertat i està molt menys caudalós que ahir. Però abans d'esmorzar i abans de res ja he recollit per passar ara mateix a peu. I crec que passaré per aquí perquè és on està menys profund, o a mi m'ho sembla, com a mínim. I res, consisteix simplement en mullar-se. Vull dir, mullar-se els peus i fins als genolls si cal, no crec que baixi tant. I ja està. L'aigua freda és aigua de glacera, per tant estarà congelada, però bueno. Després ja em secaré i em canviaré. Som-hi ja, vinga, va, abans de que pugi el caudal. Bueno, primer rierol, puc creuar-lo sense tocar l'aigua. A veure el segon per on el passo. Crec que aquí ja no hi ha manera d'estalviar-se el xapuzón. Així que intentaré anar per on estigui menys profund, que és aquí. Bé, doncs som-hi. Joder, que freda. Bueno, sí, està freda, no n'hi ha per tant. Ara ve la part més profunda, res. De moment bé. Oh, que freda. Oh, que freda. Ah, que freda. Oh, tinc els peus congelats. Va, passo ràpid aquesta última part. Per on passo? Buah, aquí sembla realment profund, Intentaré passar per aquí. Aquí està bastant profund. Però bueno, tu. Vinga, som-hi. Oh! Quasi els genolls, quasi els genolls. Oh, quin fred. Oh, quin fred. Ja el tenim. Oh, aconseguit. Oh, quin fred. Cago en Déu. Oh, quin fred. Oh, quin fred. Ràpid. Oh, treure les sabatilles i els mitjons. Oh. Oh, quin fred. No sé si s'ha gravat bé, perquè tenia el mòbil ficat aquí, no sé si he ficat la càmera selfie o què. Bueno, de perillós res, però, fred. Vale, però ja està, ja m'estic secant. Oh, mare meva, la glacera. Brutal. Oh, quin fred. Quin fred. Joder, que freda. Oh, que freda. Oh, que freda. Oh, tinc els peus congelats. Buah, aquí sembla realment profund, Oh, quasi els genolls, quasi els genolls. Oh, aconseguit. Cago en Déu. Oh, quin fred. Després d'aquest gèlid creuament de riu, començo l'últim dia del primer tram de ruta. Un gos em fa de guia fins a dalt de tot del primer coll de la jornada, tot contemplant les vistes d'aquesta espectacular glacera. Un cop arribat a dalt, se'n pot veure una altra. Quina de les dues us agrada més, aquesta o aquesta? Forta baixada per després tornar a pujar a un dels colls més durs de tota la travessa. En resum, les expectatives per a aquesta travessa ja eren altes, però és que les ha superat en escreix. I com a traca final inesperada, i un cop arribat a l'últim coll de 3.000 metres, mireu, per fi, quines vistes. I avui sí, l'Elbrus allà al fons, la muntanya més alta d'Europa. I el dia acaba a Uxguli, el poble més alt de tota Europa i patrimoni de la humanitat per la UNESCO. Bona tarda, magnífic capvespre a Uxguli i la seva vall. Aquí podem veure les muntanyes que he vist aquest matí. Increïble dia. Curtet, només 17 quilòmetres i pico i 1.400, 1.300 i pico de desnivell positiu.
He intentat fer-los tots al matí, entre cometes, ràpid, per dos motius. Un, perquè deien que aquesta tarda anava a ploure. Veieu la pluja? Jo tampoc. I un altre perquè, clar, doncs per arribar a la guest house aquí a Eusguli i poder descansar més estona, rentar la roba, que feia molta pudor. L'he ficat tota una bossa estanca, amb aigua, i he dissolt una pastilla de sabó, i ara fa bona olor, o sigui que perfecte. No sé si es veu perquè està una mica contra llum, però aquí hi ha moltes torres d'aquestes esbanes que us hauria d'explicar una mica què són. Són construccions que tenien dos usos. En primer lloc, militar, per defensar-se, no? Si estàs més alt, és més fàcil. I en segon lloc, clar, aquí neva molt i nevava més encara abans, no? Llavors, per protegir-se de llaus, quan pujaven a dalt i es protegien de les allaus. A més, era, i és, suposo, un símbol d'estatus. Si la teva casa té una torre d'aquestes, és una família bona. I com més alta fos la torre, més estatus et donava. D'acord, i ara què? Doncs avui s'acaba el primer tram de la Transcaucàsica. Si recordeu, el primer dia us vaig comentar que el país està dividit en dos perquè està ocupat per Rússia, no? Doncs he decidit acabar avui aquest tram, el tram oest. Tenia marcades encara 5 etapes més, però no eren de la Transcaucàsica oficial. La Transcaucàsica oficial acaba aquí a Eusguli. He decidit no seguir per diversos motius. Primer lloc, les etapes que venen no són tan interessants. Hi ha només un pas, un coll de muntanya alpí i la resta no és tan interessant. La primera etapa específicament doncs, passa bàsicament per una carretera, per anar des d'aquí fins al següent parc natural. Llavors, com que és poc interessant. En segon lloc, doncs és això, és més baixa muntanya i amb la calor que fa, que aquí ja està bé, però perquè aquí estem a 2.000 metres. Aquest és l'assentament poblat de manera contínua més alt de tota Europa, si tenim en compte que Geòrgia és Europa, que això és un altre tema. Doncs això, i també em feia por que, clar, com no és la Transcaucàsica oficial, i veient el que em va passar els primers dies, que estaven tots els camins super recrescuts, doncs he dit, mira, no te la juguis, perquè potser et passa el mateix. I com me'n queda una setmana encara aquí a Geòrgia, el que faré doncs, serà anar a l'altra banda, a la banda del Kazbeki, que es diu, i allà seguiré fent senderisme. No ho tinc molt planificat, hauré de mirar, però la idea és fer com uns 4 dies de travessa, més extra. Clar, la meva idea era anar demà des d'aquí fins allà, encara que és de tirar tot el dia. Però pel que he estat mirant no és tan senzill. Aquí el transport públic a Geòrgia funciona com funciona i a més per l'orografia del país he de com tornar enrere fins a Zugdidi, després tornar a Tbilisi i després tornar. O sigui, crec que en un dia no em donarà temps. Per tant, potser necessito dia i mig, 2, ja veurem. Demà em busco la vida. En qualsevol cas, a vosaltres en principi no us afecta perquè com anem 2 dies adelantats, llavors anirem estigueu atents perquè potser faig un directe, un dia d'aquests que tinc suelto, que no sé molt bé què fer i que no tinc vídeos per pujar, potser faig un directe, estigueu atents. I per últim, foguera. Hi ha dubtes sobre el tema vídeo vertical, no s'entén, no? Per què faig un vídeo vertical si a les franges del costat es veu malament, es veu com petit? No, a veure, jo faig el vídeo vertical per penjar-lo a l'Instagram i al TikTok, que és el que m'importa quan faig el vídeo vertical. Llavors jo després el penjo a YouTube perquè vosaltres, perquè tingueu material, perquè sé que us agrada mirar el vídeo cada dia i jo m'explaio i tal. Però si tal, ni el penjaria a YouTube. El penjaré en format short, en format vertical i ja està. Ho faig per aquest motiu, perquè també m'agrada compartir coses a les xarxes vertical, perquè és un altre format que és més condensat, crec que és un art, no? Condensar tot un dia en 1 minut, crec que també té la seva gràcia i, evidentment, em porta menys feina fer un vídeo d'1 minut que un de 10. I també em pregunten si hi ha molt fang a la ruta. No, una mica sí, però res que no sigui esperable en una travessa de muntanya. Molt bé, de moment, tot el que he vist, la Transcaucàsica m'ha encantat. Travessa maquíssima, fàcil de fer en el sentit logístic perquè hi ha molts supermercats, encara que siguin petits, hi ha molta guest house, els pobles són petits però n'hi ha molts, llavors en aquest sentit és fàcil, però físicament exigent, encara que facis etapes més curtes que jo, no s'ha de subestimar. Avui, per exemple, he fet l'últim coll, ha sigut duríssim. En menys de 2 quilòmetres, 1,8 quilòmetres, pujava 600 i pico de desnivell positiu.
Aquestes pendents no es veuen normalment, ni als Pirineus. Llavors, en aquest sentit, cal anar ultra lleuger, cal anar ben preparat físicament, però és per gaudir, per venir i és per venir aquí al Caucas. És molt maco, ja heu vist. Glaceres impressionants, pics de 5.000 metres, increïble. Doncs res, ens veiem d'aquí 2 o 3 dies. Bona nit!